El Club Vòlei Roquetes jugarà la propera temporada a Superliga 2. La reestructuració que la federació ha proposat per la segona divisió del vòlei espanyol beneficia un Vòlei Roquetes que el curs passat va fer història al jugar per primer cop el play-off d'ascens. Així les coses, la nova Superliga 2 hauria de tenir 3 grups de 12 equips. De moment seran inscrits 32, entre ells el Roquetes, que podrà gaudir ara d'una oportunitat històrica per al club i per a la ciutat. El projecte és il·lusionant, és amb moltes ganes, és en gent de casa, ho tenim com un repte, com una il·lusió, és a dir, no ens posem cap fita com a club i en aquest cas Roquetes com a ciutat. És digne i molt important de que poguéssim assolir aquest ascens i aquest creixement en la entitat. Pujar de categoria també vol dir més costos a tots els nivells i per això l'Ajuntament ha ampliat el conveni fins als 15.000 euros. En això, però, encara no n'hi ha prou. Igual com l'Ajuntament ha fet el seu esforç, les altres administracions superiors i empreses del territori que creguen en el projecte, que és un projecte ambiciós, bonic per al territori i que donin un cop de mà a l'entitat per a poder estar allí, aguantar i disfrutar. Ara el primer repte dels roquetencs és buscar un nou entrenador i és que el fins ara tècnic, Agustín Rodríguez, ha marxat al Sant Quirze. Buscarem una persona que realment ens doni les garanties o la continuïtat del treball que portava Agustín la temporada passada. I este treball, com no, continuarà sent apostar per la gent de casa. La plantilla renovarà i la base la formaran 9-10 jugadors de Roquetes, perquè jugadors com Sebas, Nico o els veterans Liobi i Fernando no seguiran. Hem de considerar, tindre molt en compte en aquests nois joves que hem d'intentar potenciar-los perquè puguin explotar al màxim i aspirar al màxim. Amb tot, la plantilla serà competitiva i els reforços que arribaran ho faran pensant també en la base, la clau de l'èxit fins ara dels Roquetencs. Jugadors experimentats, que tinguin la suficient qualitat per a donar-nos aquesta ajuda al club i que ens puguin, sobretot, a part de sumar al primer equip, és que ens puguin ajudar molt a la base. I és que l'ascens a Superliga 2, important a nivell esportiu, també pot ser el principi de molt més. Poder estem en un punt que hauríem d'intentar professionalitzar-nos, no, però sí semiprofessionalitzar-nos a nivell d'estructura de club en quant a gestió tècnica de jugadors i continguts tècnic-tàctics i ficar una mica d'ordre en aquest aspecte per a que la línia de treball de club sigui una mica unificada i que tingui un sentit a llarg termini. Perquè després de 28 anys d'història, el Club Vòlei Roquetes segueix creixent. A principis de l'any passat, els roquetencs tenien 90 fitxes i 8 equips. A l'acabar la temporada, tot i les dificultats per la pandèmia, ja hi havia més de 156 xiquets i xiquetes inscrits. Una feina de picar pedra i que ara l'objectiu és que també arribi a les escoles, perquè el Club Vòlei Roquetes i el Consell Esportiu del Baix Ebre ja treballen per poder crear la primera lliga territorial de vòlei.